Enhorabona, Miquel, Gràcies. per el Premi Orfeo. Moltes gràcies, Enrique. Volia felicitar-te, però d'este premi parlarem un poquet més al davant. Com estàs, Miquel? De moment bé. Tenim dies, però en general bé. No me puc queixar. Te mantens bé, jo bé, te veig bé. Que sí. Te veig bé. A 4 dies de Nadal, no creus que el torró es derritirà en este calor? Perquè falten 4 dies per Nadal i... Sí, està fent una temperatura no adequada al temps que estem. Això és de veres, estem un poquet alteta, sí. Com vius tu els Nadals en la teua família? Com els vius? Bé, ens ajuntem allí, el dinar de Nadal sobretot, els fills, els nets, vamos, molt bé. Una relació molt bonica, no tenim ningú problema, gràcies a Déu, família per ningú costat, i molt bé, això és la realitat. Recordes encara els teus pares o ja això ja ha passat? Sí, molt. Mon pare, perquè, ja veus, mon pare molt gran, tenia 54 anys, jo tenia 16. Però me recordo moltes coses de mon pare, perquè tu saps molt bé que mon pare era fontanero, i era un xiquet i anava a ajudar-li, perquè no tenia... I entonces, pues, és precís que me recordo ell perquè ha estat moltes vegades en ell. A més, mon pare era, havia sigut el que a mi m'havia condicionat perquè jo estudiara música. Perquè quan a mi me ficaren me digueren... Mon pare, tu tens que ser músic com l'abuelito. L'abuelito era un abuelo que era músic professional i ells, de 5 fills que havia tingut un abuelo, ningú havia sigut músic, però jo tenia que ser músic. S'havia empenyat, normal. I als 7 anys m'apunta a l'escola de música. L'escola de música que era entonces. Entonces l'escola de música era anar allí en un metro de baix del braç i un senyor que li diuen tio Miquel, d'allà de ben... mos donava solfeo. Després venia un senyor que li diuen Don Vicente Martí, que era el que jo havia entrat a la banda. Bueno, anterior a Don Vicente Martí estava Victorino Bell, però aquell senyor estava més de passo. Jo amb Victorino Bell no havia actuat per res. La meva... Entonces es comencia a anar a donar solfeo als 7 anys. Jo acabava l'escola, el canteller del veren a la mà, i allí dalt, el que era l'Ajuntament antes, allí el que era la Corbella, dalt de tot, totes les dies, totes les dies a donar el solfeo. I ahí, pum, pum, totes les dies anava? Totes les dies. Aquella escaleta la tinc en el cervell encara, de tant de pujar i baixar. Te donaren en seguida instrument, no? En aquella època, no? No, en aquella època, fins que no arribaves, me recordo jo que els mètodes de solfeo eren eslava, i eren 4 parts de solfeo. Fins que no passaves el segon mètode d'eslava, no te donaven instrument. Una vegada arribava, i el segon mètode d'eslava ja era un muntó de solfeo, eh? Una vegada passava el segon mètode d'eslava, que era la meta, instrument. Que, per cert, quan me donaven l'instrument que tindria jo començia a donar solfeo sobre els 7 anys, i sobre 9 anys me donaven instrument. Què passa? Mon pare volia que jo tocara el clarinet igual que m'abuelo. Però a la que agarré un clarinet no m'arribaven els dits al clarinet, tenia les xicotetes, i es comencia a dependre en un requinto, que és el que no sap el que és un requinto, alguns no ho sabran, és un clarinet però més xicotet. I jo anava practicant en el requinto. Una vegada els meus dits havien crescut un poc i m'havia arribat al clarinet, mon pare, perquè a la societat ni pensar-ho, podia comprar un instrument, me comprava un clarinet, els mitjos que tenia, i en aquest clarinet ja comencia a dependre en aquest clarinet fins que arribi a l'edat ja d'entrar a la banda. Una cosa curiosa també és que ara avui en dia, que és el que deu de ser, és que cada instrumentista té el seu professor. Però antes venia un senyor que era Don Vicente Martí, i aquell senyor que tocava el oboe mos donava classes, clarinets, saxofons, trompetes, percussió, tot ho feia el mateix senyor. Entonces, jo si deprenia algo en el clarinet, és perquè m'arrimava i me fijava en els més majors de la banda, i me diuen, no, i se nota, i se clavueta la tens que agarrar d'ací, perquè aquest senyor no me podia explicar. I així no deprenien més que encara que donar les classes, perquè les classes al fi i al cap era donar la lliçoneta i ja està, però no te diuen com tenies que tocar. Avui en dia, perquè
És aixina, i és el millor que n'hi ha, és que un senyor que toca el clarinet, hi ha un clarinetista, que és el professor, i diu, està fent aixina, allò fes-ho d'aquella manera. I entonces sí, cada un... Però entonces era molt difícil. Jo, gràcies a Déu, ha tingut companys molt bons a la banda, molt bons, jo me fijava en això, jo me quedava meravellat de sentir tocar a Eugenio Rodrigo, a Ángel Redó, al tio José Vilar, a totes aquelles persones que jo me fijava en ells i ja... I este dient, no, Miguel, ahí, la boquilla fica de xina. I això a mi era la meva lliçó de cada vegada, m'has comprès? I així no havies començat jo. I quan arribia als 11 anys, la primera actuació que tingui jo com a músic, sempre me'n recordaré, me diu el mestre, el Vicente Martí, mira, en esta actuació de la banda ja teniu que ingressar tu i Luis Tortonda, pobret, que... Tots saben en el cartero, que entràvem els dos i tenia un any més que jo, però aquella una trompa i una clarinet. I anem a tocar en el mes de març a una progresó de Setmana Santa en Benifairó, que era el divendres sant, i anem en pantalons curtets. Perquè entonces, ja saps tu, en 11 anys jo en pantalons curtets, pareixia jo, bueno, ja me diràs. I ahí és la primera vegada en ma vida, que era en març del 1958, en quan jo entré a la banda. I a partir d'allà, pum, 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 pum. Ara seguirem en la, sí, en la societat, Miquel. Correcte. Perquè jo ja te conec tota la vida, però per qui no s'ha percatat de la teva persona, tu vas néixer a Faura, no? Jo vaig néixer en Faura, en la placeta dels Morits, el que era antes la casa del tio Adrián, que després era de Vicent el Favero. En aquesta casa, en un quarto, per circumstàncies, vas néixer jo. En la placeta del Maurice de Faura. El dia 3 de novembre del 46. La teua vida laboral, perquè clar, tu de la música no has viscut. Jo sempre t'has recordat reparant cotxes. Sempre t'has recordat aixina. De ben menut també començaves a reparar cotxes? O... Explica. Jo comencí ajudant-li a mon pare en fontaneria. Estigui... faltava un pare i jo me quedia de fontanero del poble en aquella època, tenia 16 anys, eh? I després per circumstàncies de que era fill de viuda i no era la família, jo no podia treballar de fontanero perquè saps que era una matrícula i no, si no tenia que anar a la família. Entonces per circumstàncies es comencé treballant de mecànic en els meus cosins Enrique i Vicente en ahí en el Ventorrillo. Bueno, treballant de mecànic o d'aprendís, perquè era un xavalet. I les circumstàncies m'havien dut que el meu cosí Vicent estava de gerente en la SEAT en Sagunto, en Auresa, i va dir, prova a veure. I entré jo, i tenia 25 anys, i m'hi fiqui de mecànic en Auresa. Allà es comencia a dependre, a treballar, fer cursillos... Vamos, jo m'ho havia agarrat molt en sèrio, perquè o jo sempre dia el mateix... O te tires al bou o agarres una granera i un recogedor i ja està. I es comencia a fer curs. I, jo compré, i des d'entonces, fins que m'ha jubilat en això, ha treballat de mecànic. 40 anys treballant de mecànic. 40 anys. I ja anem a seguir on estàvem abans. Vale. Entres a la banda. Quin va ser el primer director que vas tindre? Sí, el Vicente Martí. Ah, el mateix Vicente. El Vicente Martí Feltrer. I el primer certamen... Paso doble en Cullera. Va ser en Cullera? En Cullera. I tocaven, te ho dic, me'n recordo tot, Pa del Filar, València de Lope. No la València normal de Padilla, no, de Lope. Obra obligada, que eren paso dobles, les obres són paso dobles. Gerona i l'obra de lliure elecció, La Gràcia de Dios. I si han guanyat el segon premi. I l'any siguient, anàrem a treballar a Cullera, i tocàvem Pa de Filar, Brises d'Otunyales, i obligar era València de Lope, que és la que tocàvem l'any anterior de desfile, i de lliure elecció, Todos son nubes, i guanyant el primer premi. Això són les primeres actuacions que tinc jo, perquè jo, Enrique, no és per... Però crec que sóc el músic de tota la comarca que més certament s'ha anat. M'has comprès? Perquè, clar, encara continua tocant. No, és que encara continua. I l'últim ha sigut l'any passat. Paco va dir jo, estarem a la part, perquè ell
té 14 anys més que jo, en certames, però, claro, ella havia anat a la mili i jo no havia fet la mili, i ahí m'havia adelantat jo. I ara, l'últim certament, pues, claro, també anava jo que ell ja estava jubilat. Entonces, crec, jo hauré anat entre passodobles, com, o sigui, certames de passodobles, a València, al Palau, a tot, més de 25 vegades al certament, que se diu molt pronte, el certament. També tinc la sort de tindre tocar en una banda que és molt competitiva, perquè la banda de Faura, jo sempre ho dic, la banda de Faura mai en la vida ha fet el ridícul en un lloc ni en un certament. Sempre hem anat i sempre hem triomfat. Hem guanyat un primer, un segon, un tercer, però mai han fet el ridícul. Sempre heu competit. Sempre hem competit. I això dona gust. Tengo la sort de pillar en la banda de Faura, que a mi ara havia de veure ser un mus d'un altre lloc i no m'haver enterat ni que n'hi ha certaments. Però nosaltres hem molt competit. Entonces, en això jo estic, bueno, a mi me diuen d'anar a un certament i per mi és... Sí, senyor, jo en seguida dic que sí. Tota la vida has estat en la societat. I mira que hi ha que treballar, perquè no es diu, ara vaig a tocar un certament. No, hi ha que treballar, hi ha que ficar-se... Però a mi la competició m'agrada. Quants anys estàs ja en la societat? En els 60 anys. 60, claro. Justeteig. Justeteig. Del 58 al 2018. Sí, m'has comprès? Quins records més especials pots tindre dins de la societat? Sí, tinc records molt bonics. Tinc el record de la primera vegada que havia tocat jo, com era un xiquet, era en Santa Cecília, que era el primer any que estava jo en la banda, que tocava dretet damunt de l'entarimà del mestre, jo soletes, i tocava el largueto de Quinteto en la de Mozart. I... Ese és un de recordos molt bonic que tinc. Fem la protectora, claro, musical, ni idea de que existira encara. Després, un altre record molt bonic havia sigut quan ja feren el clou del musical, la inauguració del musical, això, ui, una il·lusió. Me recordo que hi ha la macenta aquell que diuen de la Tomasa, fem ahir els dinars de Santa Cecília, i quan farem el musical? La primera vegada que tocarem en el musical també havia sigut un record inolvidable. Després, ja puntualment, en els èxits que puc tindre la banda de Faura, comencem per el certamen, que això també té una anècdota molt bonica, te la contaré. El certamen, que anàrem a tocar en la plaça de Burs de València, la primera vegada que jo havia anat a la plaça de Burs de València anava a la banda de Faura en segon secció i tocàvem d'obra obligada l'esta de Serrano a... ara veig, era Ruy Blas i una obra de Serrano. Bueno, i aquesta obra resulta que el nostre director, després veig, era l'obra de Serrano, el nostre director, que era don José Torregrosa, militar, este senyor estàvem preparant el certamen este. Ja sé, és una anècdota molt bona. I venint una vega a Faura a ensaiar, té un xicotet accident en el cotxe i va ser trencar el braç a uns 20 o 25 dies del certamen. La reina Mora, ja m'ha dit, la reina Mora. I, ui, ja què fem? Ui, si estem allà al certamen ahir, què fem així? Pues, i diu ell, che, allí en la banda militar que toca jo n'hi ha un xaval que ha tret la carrera ara de direcció, té 27 anys. I jo li nomenaré, este senyor no sé ni on existís ni on es Faura, que era d'allà de Paterna, era ell. I diu, Ramon, tu faries això? Ui, cert, i sense pensar seu, ja si tenia il·lusió de dirigir. Sí, home, sí, jo aniré. Ui, i allí se presenta un xaval més xulo, més... perquè aquell era... I anem al certament i va guanyar el primer premi. Vinga. Ramon estava en el seu currículum, que aquest senyor ha sigut després. Aquest senyor era Ramon Herrero García. I per Ramon Herrero, sempre que la banda de Faura la necessitava, ell estava ahí. Mira si havia quedat a la mateixa direcció. Però havien continuat en Torregrosa i a l'any següent, d'aquest certament, anàvem, això era en segon, en primera secció. I tocàvem Maruxa i el Boris Godunov. I també guanyàvem el primer premi. O sigui, en un any en segon i l'any següent en primera, en primer premi. I ja es dirigia el Torregrosa. M'has comprès? I això és un marcaes. Un altre moment molt bonic era quan la banda de Faura havia fet el centenari, plaça d'Ús de València.
Les millors bandes de la comunitat. Albert, Ipa i Porta, esta, l'altra, Sagunto, Alcácer. Obra obligada, 1812, de la Marinera. Obra lliure, Faura, Rienzi de Wagner. Se fiquem a tocar, acabem de tocar, i el problema no era a veure qui havia guanyat, el problema era a veure qui feia el segon. A tot, la gent, el primer premi estava clar. La banda de Faura havia fet una exhibició, sobretot en Rienzi. Segon premi t'havia fet el Càcer i tercer premi segon tot, aquell any. Centenari de la banda de Faura. En la vida ensenyava jo més per un certamen. Don Juan Garcés, que era una meravella per tot, era el número 1 en diferència, havia preparat la banda, però ensenyant diumenges de vesprat, diumenges per la nit, totes les dies, ahir no n'hi havia, totes les dies n'hi havia ensenyo. Per això després havia llegit el resultat. Se queixen, altra vegada, però després quan tens la satisfacció de dir, ja, ha guanyat. Això és molt bonic, eh? Perquè això és... I una altra vegada... Joaquín Mechó també va estar el director. Ara arribarem ahir. En el centenari. És que, Joaquín Mechó era el director d'eixe certamen. Joaquín Mechó Nebot era el director d'eixe certamen. La primera vegada que aquest senyor havia anat a un certamen en la banda de Faura. L'havia dut un Juan, perquè Joaquín Mechó era oboe i corno de la banda municipal de Castelló. Per mi, com un germà. Joaquín Mechó Nebot me veu a mi, me pega un abraç en tot el gran del que és, que quasi m'esclafo com a... Perquè és que, se volem animalar, és 14 anys estigui ella, sí. Era un home... Jo no puc dir res d'aquest senyor que no siguin coses favorables. Bueno, pues, Miquel, aprofitant la conjuntura que ha eixit Joaquín Mechó i que estàs diguent-me que sempre te dona un abraç, tinc que dir-te que te dona un altre abraç perquè no fa molt he estat amb ell i m'ha dit que te dona un altre abraç. Moltes gràcies. Sí, senyor, per mi és algo fora de lo normal, la veritat. Teníem una cosa que jo he anat a tocar a la banda de la Vila Vella, que ell estava allí, ha anat a un certamen o dos en ell a la Vila Vella, el rei baix, claro, i sempre, ell sempre, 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 sempre. I el germà també tenia un germà que tocava la tuba, que... molt bona relació, qualsevol menció. Després un altre moment puntual, estem parlant dels moments puntuals, és el 1999. Això ja havia sigut la culminació. El 1999, la banda Faura anava al certamen en el Internacional de València, en el Palau de la Música, i l'obra obligada era Boris Godunov, i toquem una obra que no han tornat a tocar des d'entonces, perquè era la Porta Ramon, era Ramon Herrero el que dirigia, que se deia Mutanza, i ahir guanyaren la menció d'honor. En el 1999, la menció d'honor és com si un torero va a Madrid i ho talla les dues orelles el rabo. En el Palau de la Música de València, que és el tot. Per un músic tocar allí és el tot. Jo he tocat, crec que 8 vegades damunt d'aquest escenari. I ha que estar allí per saber el que és tocar allí. Això és algo extraordinari. Vamos, t'entra una coseta per així, que no saps ni saps? És que no pots evitar-ho. Voler-te allí sona tan bé, perquè si toques bé, toques molt bé, i si toques mal, també toques molt mal. I se sent tot. I gràcies a Déu, ja t'ho he dit antes, la banda de Faura sempre ha tocat. Haurà un altre que hauràs de tocar millor? Bé, però sempre ha estat a la seva altura. De tots els directors que has tingut, perquè en la teua llarga vida en la societat molts, has tingut molts directors. Molts. Quin director o directors t'han cridat més l'atenció? T'explique. Jo sempre dic que de tots els directors depens algo, si ho vol dependre, perquè el que vol dependre, el que no vol dependre no depèn de ningú. Sempre. Ara de que han dit, ja no val molt, ja no... sempre s'ha de prendre alguna cosa. Sempre t'ensenyen coses que dius, això no ho sabia jo. Però és que m'ha marcat, per suport ha sigut, no, quan Garcés que era alt, a mi m'ha marcat. Has d'inclús quan, no, quan tens que callar, per no estropear la llavor des de més. Perquè això és difícil, dir, ahir no fas, perquè a lo millor s'estimules tant. Això també t'ho ensenyen. Quan que era capaç d'agarrar un músic que dia, mestre, això és impossible tocar-ho. Sí, home, si no de tocar la seva paciència. Mira, pum, pum, ara un poc més. I al final ho tocàvem. Això només que ho podia aconseguir, si no. Com a director, el que més m'ha marcat. Després ha estat
Ramon Herrero, Metxó, Jaume Domènec, tots ells directors que s'ha tingut jo, Torregrossa també, en la seva època, cada un a la seva època. I actualment tenim un director extraordinari. I actualment tenim un director, per mi, de lo millor que hem pogut tindre. Un home que sap una animalada de música, que té una sensibilitat per a la música i unes maneres d'explicar les coses d'això que a mi jo me queda meravella de veure-la. Jo a vegades dic, aquest home com està així en un poble com este de director, si és que li veus una cosa tan gran, m'has comprès? O sigui que directors n'ha tingut de totes les, diguem, de totes les maneres, però no puc dir mai res que no es quedi pres d'alguno. Ara, si tu me dius, pues claro, don Juan estava, Juan era 35 anys en Castelló, 10 anys a la banda municipal de València, un tio que és que, és que entonces, mira, te fico un exemple. Don Juan Garcés era molt baixet. Pues quan acabava la batuta pareixia un xagant. I quan feia un regulador, saps que és un regulador, no? Jo que comences de menor a major, feia així a les mans i tal. I a mi m'alçava de la caïra. Donava la sensació que jo flotava quan del regulador. Mira si te donava i xa cosa que no saps explicar-ho. Diu, com és possible que, home, tan xico de ninja batuta me fas alçar de la caïra. Mira si te donava i xa impressió. Per això, don Juan Garcés era extraordinari, meravellós. M'has comprès? El seu cosí Enric Garcés també el va estindre de també, director. Ha tingut també la sort en un concert, me'n recordo que era un concert que per circumstàncies en el mestre no podia vindre a fer-nos el concert de festes i ell estava venejant en el Port de Sagunt, saps que ell venejava en el Port de Sagunt i van a parlar amb ell, Enrique, mira que tenim este problema. Vostè diu, sí home, i ve l'home allí, agarra, ja. Què facilitat tenia aquest senyor per dirigir i per treure en seguida el músic, treure-li el que el músic tenia dins. I havíem fet un concert en 4 ensaios que jo encara no sé com ho havia pogut aconseguir. Mira si tenia. Era extraordinari. I una altra cosa que havia tingut un Enrique molt bonica és que quan ell entra de director de la banda municipal de Barcelona, la banda de Faura havia anat a les festes de la Merced a Barcelona. Això havia sigut un detall extraordinari. Havia que, bueno, aquest senyor, de fet, per això té la plaça d'Enrique Garcés, és que és un home que està, igual que don Juan, per mi, tenim la gran sort de poder dir que tenim aquests senyors, han tingut aquests senyors així. Avui, com has dit abans, continues tocant. Sí, sí. Continues en el clarinet. Baix. Jo des de l'any 77, mira, del 58 al 77 ha tocat el clarinet. I en el 77 comprant un clarinet baix i jo, que sempre m'agrada més... Xe, però jo el tocaré. Ja m'havia cansat d'anar a fer passar calles i coses d'aixes perquè ja n'havia fet prou de jove. Dic, mira, ara ja toca el clarinet baix, que no és un instrument per anar a tocar pel carrer i ja me relaje jo, concerts, festivals, certamen, i a Centaet, que deia jo. Jo ara toqué a Centaet. I toco un clarinet baix que el compren el 77 i ja està l'altre dia, o sigui, l'ha tingut aquell clarinet baix 40 anys i encara està allà. La cuida molt, i jo el desmuntava, me muntava, canviava tot. I després han comprat ara un clarinet nou, clarinet baix nou, que és més gran perquè és més actualitzat, i és el que toca ara. I el meu net toca en la bandeta l'altre clarinet, el clarinet baix, en la bandeta, en la banda gran toca el clarinet normal, m'has comprès? I continua tocant el clarinet baix. Els teus fills, ningú ha volgut continuar la música. Explica, la meva filla pues, no tenia massa jo, però el meu fill, jo havia insistit un poc, però el meu fill no ha volgut jo mai obligar a una persona a una cosa que no li veus que té gust de fer-la, és molt mal. Perquè jo sé el que és la música. La música no és dir, agarra un instrument i vaig a tocar per ahir. Són hores d'ensaio, hores de classes, hores de so. Entonces, ell era el problema. Ell no volia fer aquest sacrifici. Sin embargo, jo sempre ho he dit, el meu fill té un oïd extraordinari. Aquí se fica a sentir algo i sap si està afinat o desafinat quan està cantant. Però no ha tingut això d'això de dir, vaig a... I entonces jo no havia insistit a dir, no, pues no em passa res. Adelante, m'has comprès. Però els teus nets sí. Els meus sí. Els meus nets, els dos, de la meva filla, perquè l'altre encara és xicotet, encara té 4 anyets,
El major, que té 14 anys ara, als 12 anys entra a la banda, toca el clarinet, i com t'ha dit antes, també toca el clarinet baix, allà en el conservatori, que va al conservatori de Sagunto, que porta ja 3 anys de conservatori, pues també toca. Dona classes de clarinet, i en la banda del conservatori toca el clarinet baix, perquè li agrada molt, perquè, claro, provaven el que tenia jo i li agradava allò. I també li agrada, saps, fer un poquet de... I toca el clarinet. I tinc un de 10 anys que també està en el clarinet, que ja està en la bandeta. Ja té 10 anys i ja està en la bandeta. Si hi ha 2 o 3 anys, si Déu vol, també ha de ser en músic. I està en el clarinet. Assageu junts? No, jo t'explicaré. No sé, els dos germans sí, però què passa? El major ja sap més música que jo. I no li puc rectificar res. Li puc donar consells com a persona major, dir-li, mira, això fes-ho aixina, ahir a millor no és menester que aprendre, però no puc, musicalment no puc, perquè té conservatori i tot. I el xicotet, pues, preferís que està tocant el germà que l'abuelo. No és que preferisca, és que li pot ensenyar més el germà que l'abuelo. L'abuelo pot ensenyar-li coses, però el germà més. Entonces, però normalment, quan estan ensenyant això, ensenyen individual, perquè cada un té que tocar el que té que tocar. M'has comprès? I l'abuelo, quan veu que el seu net ja toca més que ell... No, a l'abuelo li cabrava. No, no se cabreja. No, no, al revés. Jo sempre dic, has de tocar més que jo. Per mi és una satisfacció. M'has comprès? Ojalà l'altre arribi també allà. M'has comprès? Per mi això és una satisfacció que els meus nets arriben allà. Jo vaig tocar al meu net i dir, això no ho ha tocat jo en la vida, el que està tocant des d'ara, en la vida, no trai net, ni en res. Miquel, com a veí del poble de Faura que sóc, vull donar-te les gràcies per tota la teua aportació musical que mos has donat i seguixes donant. Volia donar-te les gràcies d'una manera... Estem més dos a sol, però no deixa de ser pública, perquè ho van a veure molta gent, això. Gràcies, Miquel, per totes les notes musicals que m'has fet escoltar. Moltes gràcies, Enrique. Jo, molt de gust d'haver vingut així en la invitació que m'has fet. I ara, no per tancar la teua actuació en la música, perquè, com has dit, continues tocant. Sí. Però fa molt poquetes dies te varen donar un premi. Què ha significat per a tu rebre el Premi Orfeo? Un premi que crec que és de reconeixement. Pues jo te dic, per mi ha significat, com si diguérem, valorar això 60 anys que estic jo en la música, que sincerament no és que li ha donat massa importància als 60 anys, perquè jo, si algú fa una cosa a gust, no li quan li dones importància és quan ho fas quasi obligat, però si ho fas a gust és com si no haguessin passat res. Jo des dels 11 anys estarà, estic tocant, i si m'haveren donat el premi, com si no me l'haveren donat, jo estaré igual de content, igual de gust. Ara, te donen aquest reconeixement, diuen, tu eres el músic en tota la comarca del Cade Molt Bé, de que n'hi ha 12 bandes, és el que més anys portes tocant en una banda. No el més major, perquè n'hi haurà una persona més major, però més anys que tocant, no. Entonces, dius, ja, te fiques a pensar, diu, ja ha tocat des dels 11 anys, ha passat per la... Ha tocat 5 anys en una orquestra, que sense tocar el saxofó me donaran un saxofó, diu, toca perquè per circumstàncies de que l'altre no podia estar, que és Eugenio que se n'anava allà a la mil i toca tu. Jo 20 anys que tenia entonces i me fiqui festejar no feia ni un any i bueno, totes les dies de la setmana tenia ensaio perquè si no era de l'orquestra era de la banda. Venia el fin de setmana, dissabtes ball, diumenges per l'esprà ball, i ho feia tan a gust. La que sí que tenia presència en mi era la meva novia i la meva dona després, i aquella sí que se mereix el cel. Perquè aguantar tot això, cuidao, el dono jo passarà com se vol, eh? Perquè jo conegut músics d'estar en la banda i a plegar i dir, no és que m'ho deixa, perquè la meva novia m'ha dit, o la música o jo. Però si n'hi ha pa tot, senyor mio, jo tinc un pa tot. Ha tocat en la banda, en l'orquestra, és regular el temps. Si n'hi ha pa tot, jo no sé com hi ha que pot dir això. Ara, tens que tindre ganes de fer això. Jo pesava 54 quilos, i tenia ja 20 anys i 21 anys.
Perquè és que no tenia tres pares, anava a treballar, anava a correr amb ma mare i me preparava el sopar, anar allà on vivia la meva nòvia, a Benifairó, a peu, que ara tots van en cotxe o moto. Des d'allà dalt, al musical, a ensenyar. I totes les dies de la setmana, totes les dies. I venia els dissabtes, que tu saps que això els dissabtes era un formiguer, i la nòvia se quedava en casa, com se la portava allà, se l'havien menjat, m'has comprès o no? I l'únic que tenia més relaxat era els diumenges per l'esprà, que fèiem ball, i podia permetre-me a vegades baixar d'ahir de l'escenari, que estava tocant algun numeret, i ballar un ballet amb la meva nòvia i això. Però, cuidao, cuidao, que si jo perquè ho he fet de lo més segur que l'home que m'agradava, però potser la meva nòvia o la meva dona no li feia tanta il·lusió, però mira si la tengo que aguantar. O sigui que tot un dels mèrits més grans que he tingut, jo d'arribar a estar també el de la meva dona, Creus que hi hauria d'haver un premi per la dona del músic? Estic completament... Però si se poguera implantar ja. Perquè això, tots aquells que han arribat a alguna cosa, és perquè han tingut dones que les han apoyat. En tot, ja no sols en la música. M'has comprès? En tot. Si no n'hi ha una persona al teu costat que t'apoya, t'ajuda i t'anima, no pots arribar mai a res. És impossible. Has nomenat que vas estar en una orquestra. Sí, sí. Quina orquestra va ser? Home, primer es començàvem dient-se los músics són. T'ho havia explicat una vegada tant. I després passarem a dir los royals. Resulta que aquesta orquestra, t'explico una miqueta, no? Aquesta orquestra se forma perquè fan la societat i era un clot i no hi ha diners per fer res ahir. I la societat pensa, diu, xe, podien fer alguna cosa, què podien fer? Ui, doncs per què no comprem uns instruments i fem una orquestina, que diuen entonces, d'ací dels mateixos músics? Pensa, diu, fet. La societat diu, anem a fer aquest sacrifici, comprem un instrument. N'hi ha una orquestra ande, que es deia l'Escarlata, que jo ja no havia participat per res, perquè jo era més jovenet, però no era el que se volia. Ja volien una cosa més actualitzada. Entonces agarren i pensen en els músics que podien fer aquesta orquestra. I els músics de l'orquestra, a mi me paregué meravellós. Un era José Salvador Muñoz, José Ramírez, Taboll, pobret, Vicent Arnau, un roco, Vicente Llopis, Enrique Manzanes i un servidor. No, un servidor no és correcte. Era Eugenio Rodrigo Signes. Què passa? Allò que els pares i xantenos, recordes que no feien la mili? I Eugenio no havia de fer la mili. De fet, ja tenia previst casar-se l'any següent, de fet. I li envien una carta i li diuen Eugenio Rodrigo Signes, que tens que anar a Sidif ni nada más per fer la mili perquè s'abolís lo dels pares i xantenos. Uai. I ara què? Ja t'he dit que jo m'havia ficat a festejar l'any antes. Jo tenia 20 anys, jo els d'anar a guany m'hi fiqui a festejar la meva nòvia, la meva dona. I què fem així? Ja no podem fer l'orquestra, em falla Eugenio. Pensa el que pensa i ven a parlar amb mi. Xe, tu, Miguel, has de que vingui Eugenio? I jo, ui, mare meva. Estava la cosa de fresqueta, a festejar 20 anys, jo és el que volia anar a ballar, no? Xe, mira, que és això, i la directiva, i... Sense haver tocat en la vida jo el saxo ni res. El que passa és que els clarinetistes tots tenen facilitat per tocar el saxo. Bueno, provaré, dic jo, provaré. Vale, pues... Hasta que vingui Eugenio de la mili. I si no ho fem, si fiquem a ensenyar, xa, i allò m'entrava a mi. Tenia jo... No sé per què, m'anava a mi allò. I si fiquem a ensenyar, a tocar, i és que tinguem... I ja, per el temps, ja m'acoplei... I cada vegada que ve a Maruja, la nòvia d'Eugenio, que és la dona, li feia, Maruja, tinc jo més ganes que vinga el teu nòvio de la mili que tu, que tens que casar amb ella. Perquè jo el que vull és anar al ball amb la meva nòvia, no anar a tocar. Saps què ho he dit? Després, ja ve Eugenio, se fica a tocar Eugenio a l'orquestra, i jo ja, pum, ja me n'he fet a l'orquestra. Però, circumstàncies de la vida. No sé què passa amb el cantant, no sé què, se queden cantant, diu Eugenio, que és un home molt... Per mi és un fenomen. Una diu, pues jo cantaré. Ui, pues jo cantaré, almenys no passa res. Què passa? Si cantava algú, tenia que tocar i tornen a buscar-me a mi. I allà me fiqui jo, a través de tocar l'orquestra, i d'ahir se replegaven tots els diners que s'ha fet el musical.
D'ahir s'han tret els diners perquè fem ball i no cobraem. Tocàvem ahir, no cobraem. L'únic avantatge que teníem és que en l'estiu ens donava la facilitat de la societat, i just un moment, emplear-los nosaltres per fer ball per ahir, que això sí que era per nosaltres. Tenim un representant que li diuen Rafa, que d'ahir de Vergel, i a la ment ens buscava feina per l'estiu. I això era la compensació que teníem en la de l'orquestra. M'has comprès? I s'acaba l'orquestra perquè Vicent Arnau i Vicent Llopis se col·locaren en la banda municipal de Castelló. I ahir ja s'havia desmuntat l'orquestra, m'has comprès? I això és la història de l'orquestra. Però m'he triat tota la meva joventut, millor d'això, no millor joventut, sinó que era el moment que tu estàs enamorat, que tens nòvia, que... Pues, jo a l'orquestra, fira, els meus amics ballant i jo tocant. Bueno, algo tocaves, no, Miquel? Home, pues sí. Que llavors, com una, home, el saxofó, si me miraves de cara, el saxofó me tapava i estava primer jo. Miquel, ja per acabar. Sí, molt bé, Enrique. Què significa per tu la Societat Joventut Musical de Faura? I què significa? La societat Joventut Musical de Faura per mi ha sigut tot. Jo ja t'he dit antes que per mi ha sigut... Mira, la vida m'ho porta així. A lo millor haver viscut en un altre poble o haver una altra banda en un altre poble que no haver sigut una banda com aquesta tan competitiva i tot això, pues haver passat sense pena ni glòria, haver tocat per ahir, per allà, i a lo millor ja feia anys que, no, que m'ho hagués deixat d'avorriment. Però la sort que tinc és que toquen una societat que no te pots avorrir, perquè quan deixo... Jo, pues ara hi ha un festival així, ara anem a un certamen allà, sempre tens un algo, que és el que interessa, perquè jo no comprenc una atleta que s'entrena i no competisca. Això és una tonteria, no? Vinc a entrenar-se per res. No, pues això és el mateix. Ja que tindrem... I llavors esta societat, la banda de Faura, el que té és això. I després en la societat també, parlant ara de tot en conjunt, pues ha tingut també molta sort de tindre uns senyors ahir, de presidents. Jo me'n recordo quan entré la banda, que el president era el tio José María, que tots li diuen el tio Vicent, el tio Cuat, tots ells presidents, Escobí, Favero, tots aquests que anaven important, i després, últimament, pues estava Sensio, que ha sigut president, Juan Pérez, el Juanino del Forn, i la que tenim ara presidenta, que això és, per mi, una meravella, 16 anys de presidenta. I aquí tindré paciència per estar 16 anys allà, eh? Que saps tu que econòmicament te costa diners de la butxaca. I els companyeros, els músics, que per mi és la base fonamental. Jo sempre dic que la música és una família. Jo veig músics que ja fa anys que s'han retirat i es veig per al carrer i són com si foren de la meva família. Che Eugenio, che Ángel, Redó, che Vicent el Bolea, che Vicent el Manzanes, che este... Si tenim una cosa... Encara que no toquen, és, tio, Paco Badia, avui, és com una família. Jo sempre vaig a la música i quan soc el més major, sempre, quan parlo, dic, a tots vosaltres vos ha criat, tio, perquè me feu més cas a mi que als pares. Els pares vos diuen les coses i no vos feu cas, i a mi me feu cas. I ara encara estic en aquesta posició, perquè jo sempre ho dic a la presidenta. Dic, tu eres la presidenta, però els galons els porto jo, eh? I ella se riu. Ella sempre consulta alguna cosa en mi, no perquè sigui més o menys listo, ni mucho menos. Hi ha molts músics que són 40 vegades millor que jo ho reconec, jo prou faig en fer la meva feina, però tinc molta veterania en un atril i això és un punt a favor meu. I a vegades els xavals toquen molt, però no ho tenies que fer així, perquè tot m'ho han ensenyat a mi, jo ho he agarrat i jo ho transmetis a les joventuts d'ara, i si fan cas serà molt músic, perquè no sols tocar, hi ha que tocar. Mira, jo sempre dic el mateix exemple, cantar tots cantem, però cantar bé cantem pocs, és la música per aigua. Moltes gràcies, Miquel. De res, Enrique, a teva disposició. Però moltes gràcies, com t'he dit abans, per tot el que mos has oferit durant tota la teua vida, tots els veïns que has tingut al pas del poble de Faura. Moltes gràcies, Miquel. Gràcies a tu, Enrique.